Aquest 23 d'abril viurem un Sant Jordi atípic. Llibreries amb les persianes baixades i floristeries envien roses a domicili. A Bigues, però, la Regidoria de Cultura, la Biblioteca Municipal i l'Escola Bressol Municipal La Puput han estat els encarregats de preparar activitats virtuals pels veïns i veïnes del municipi. És cert que ens estrenem amb una gran data, que seria el Sant Jordi, i jo crec que potser va ser una miqueta la data que ens va fer canviar de xip, no? De dir, ostres, encara ens queda molt de temps a casa i hem de començar a pensar de gestionar o de programar la cultura d'una altra manera. I d'aquí va sorgir la idea de fer aquests canals per poder continuar, no? la vida cultural que portàvem fins ara. A partir del dilluns 20 d'abril, a través dels nous canals de Facebook i Instagram, Vircultura, els professionals de la regidoria donaran a conèixer dos autors locals, Ramon Romeu Roca i Jaume Vinyoles Mas, a través dels seus poemes. També s'animarà la població a crear i penjar la seva senyera amb motiu de Sant Jordi, per fer-ne un recull i compartir-lo. La Biblioteca de Bigues i Riells també es dedicarà a crear contingut cultural durant tota la setmana a través dels seus perfils de Facebook i Instagram, biblioteca/vir. En el marc de la Diada, l'activitat estrella serà la creació del tercer petit llibre gegant. La biblioteca recollirà contes, poesies i escrits que seran il·lustrats per professionals. El dia de la Diada, des dels canals de la Regidoria de Cultura, Núria Morera del Fornet de Riells del Fai explicarà com elaborar el tradicional pa de Sant Jordi. I l'Escola Bressol La Puput, a través de les xarxes socials, penjarà una activitat familiar per a la Diada i explicarà la llegenda de Sant Jordi.